Benvinguts, benvingudes a una nova sessió de meditació guiada d'Inspirament.com. Ara et guiarem en una meditació senzilla per a relaxar el cos, calmar la ment i alleujar l'ansietat. Per posar-la en pràctica, cercarem un lloc còmode on seure o estirar-se. Pot ser una cadira, un sofà o simplement al llit o a terra. Col·loca les mans sobre els genolls. Pots fer-ho també a l'abdomen o als costats, allà on et resulti més còmode. Procura, això sí, mantenir l'esquena recta. Ara, tanca els ulls suaument i comença a respirar amb tranquil·litat. Inhala lentament i profundament pel nas. Porta l'aire cap a l'abdomen i nota com s'infla amb cada inhalació. Pots exhalar per la boca o pel nas, com prefereixis. Deixa anar tot l'aire. Inhala de nou, lentament, omplint el ventre d'aire i exhala deixant anar tota la tensió. La respiració és pausada però no forçada. Deixa que el teu cos trobi el seu ritme natural. Permet que l'alè flueixi com ha de fer-ho. L'aire entra pel nas, recorre tot el cos i surt sense esforç ni pressa. Exhala i deixa que tot el teu cos respiri. Continua centrat en la respiració. Si notes que la ment es dispersa, cosa totalment normal, simplement torna a portar l'atenció a la respiració. La respiració serà la teva ancla. La pots utilitzar sempre que ho necessitis per tornar al moment present. Segueix respirant amb calma. Una de les raons principals per les quals l'ansietat augmenta és la tensió acumulada al cos. Quan alliberem aquesta rigidesa, la ment també s'alleugereix i l'ansietat es dissipa. Anem a alliberar aquesta rigidesa. Anem a fer un escaneig corporal. És un escaneig senzill i ho farem per relaxar tot el cos. Porta l'atenció als dits dels peus. Sigues conscients d'ells. Si no ho aconsegueixes, si et costa, mou-los lleument per sentir-los millor. Desplaça ara l'atenció als talons. Si notes tensió, relaxa'ls. Segueix ara pujant per als bessons. Notes com la tensió va marxant. Perceps com cada cop les teves cames pesen més. Notes com es van relaxant i es van enfonsant en el sofà o en el matalàs o allà on siguis. Ara para l'atenció darrere dels genolls i ho farem fins als muscles posteriors de les cuixes. Relaxa aquesta zona completament. Segueix pujant cap al glutis i també procura relaxar-lo. Portarem l'atenció a l'esquena.
i ho farem recorrent tota la columna lentament fins al coll. Quan arribis al coll, relaxa'l juntament amb les espatlles. Deixa anar tota la tensió. Segueix pujant ara cap al clatell i fins al cap. Baixa lentament la tensió ara cap al front. Relaxa tots els muscles de la cara. Relaxa els ulls, els pòmuls, la mandíbula. Tens tot el rostre relaxat. Desplaçarà l'atenció cap a la gola i després cap al pit. Notes el seu suau moviment amb la respiració. Segueix ara baixant cap a l'abdomen. Estàs sentint com s'expandeix i com es contrau amb cada inhalació i exhalació. Ara portaràs l'atenció a la pelvis, després als genolls, als peus, als dits dels peus. Tot el cos està profundament relaxat. No queda cap rastre de tensió, només serenitat i benestar. Segueix respirant. Deixa que el teu cos es balancegi amb el ritme suau de la respiració. Agraeix aquest instant, aquest descans que estàs creant dins teu. Aquest moment és perfecte tal com és. No li falta ni li sobra res. Quan estiguis a punt per finalitzar, obre els ulls suaument. No et moguis encara. Mantén la respiració calmada amb els ulls oberts. Aquest exercici que acabem de fer pots fer-lo cada dia. Pots crear un hàbit o utilitzar-lo sempre que sentis nerviosisme o ansietat. Moltes gràcies per permetre'm acompanyar-te aquests minuts des d'inspirament.cat. Recorda que trobaràs aquesta i altres meditacions guiades a la nostra pàgina web, a YouTube i també a Spotify.